Una setantena de persones s'han desplaçat aquest diumenge dia 20 de gener fins al centre d'internaments d'estrangers de la zona franca per exigir la llibertat dels dos veïns del barri del Poblenou que van ser empresonats la setmana passada a les naus del Poblenou, on es troba el Yusif, que va ser detingut arrel del brutal desallotjament de la nau ocupada al carrer Sancho de Ávila el passat 10 de gener i que el dilluns 21 estava citat amb la delegació del govern per regularitzar els seus papers i iniciar la tramitació de la nacionalitat, però a dia d'avui segueix internat CIE. L'altre, el Kadima, també del Poblenou, va ser detingut pel carrer i empresonat al CIE abans del desallotjament dels assentaments la setmana passada. A la proposta s'ha sumat un bon nombre de familiars i amics de persones preses al CIE, ja que han coincidit amb horari de visites als interns. Però estem esperant que dilluns o dimarts o dimecres de la setmana que ve hi hagi una resolució del recurs que nosaltres ja hem presentat i veurem si pot sortir en llibertat o no. Us llegeixo un missatge que ens ha donat el Yusif, també perquè us traslladem a tots, perquè li hem explicat que hi ha molta gent i ens ha dit que, bueno, que os dijéramos que seáis fuertes, que estoy bien, que no estéis preocupados, a veces las cosas son así. Me ha tocado la desgracia de 2013 y estoy intentando ser fuerte. Saludos a todo el mundo y que los quiere. El Yusif i el Kadima representen la cara visible de la injustícia que pateixen les desenes de milers de persones que són identificades en batudes policials pel sol fet de no tenir permís de residència, empresonades en centres d'internaments d'estrangers i deportades forçosament als seus països d'origen. La concentració en la que han participat també l'Assemblea Social de Poblenou i la xarxa de suport als assentaments demana la fi de les persecucions racistes i el tancament d'aquestes presons encobertes de sense papers, a més de reclamar la seva llibertat immediata. El pla d'assentaments irregulars de l'Ajuntament de Barcelona afectarà prop de 800 persones que es veuran afectades pel citat pla, que té previst nous desallotjaments com per exemple al carrer Puigcerdà, on tenen la seva llar centenars de persones. Soc en Sauca Quingolo, hem vingut aquí a manifestar-nos i demanar el tancament dels centres d'internament d'estrangers perquè jo, com la gent que ha organitzat aquest acte, pensem que cap persona és il·legal per començar i després una persona per qüestions administratives, per no tenir els papers d'entrada en regla, pot estar sotmesa a un règim penitenciari. Això no és ni legal ni ètic. Per tant, demanem que es tanquin els centres d'internament per estranger, que a més no té un fonament jurídic que els pugui justificar el seu règim, el seu funcionament. Com que funcionen com autèntiques presons, doncs una persona que no ha comès cap delicte no pot anar a la presó. I això és una presó. I això no és ni legal ni ètic.